En matèria de comerç, Junts per Lloret vol dinamitzar el sector aprofitant el desplegament del pla de reconversió turística. L'objectiu, segons diuen, és donar una empenta a l'activitat comercial generant nous públics. Cal aprofitar aquesta reconversió que s'està fent a la planta hotelera i a aquesta inversió privada per tal de poder fer aquesta reconversió en el comerç de Lloret. És a dir, el tipus de públic que vindrà amb aquesta reconversió de la planta hotelera provocarà que hi hagi aquest canvi en el comerç local. La formació també té com a prioritat revitalitzar el nucli antic. Una de les mesures seria implantar bonificacions fiscals als establiments d'obertura recent. D'aquí a pocs mesos s'inaugurarà l'oficina de l'habitatge de Lloret de Mar al barri de Can Sabata, un servei de l'Ajuntament des d'on es concediran ajudes per rehabilitar pisos i s'atorgaran habitatges de protecció oficial. Francisco Pastor posa de relleu la feina feta pel Partit Socialista a l'equip de govern i proposa més mesures. Una borsa d'habitatge per gent que té problemes socioeconòmics i que està en risc d'exclusió social, una altra adreçada als més joves que puguin accedir a lloguers socials per al seu primer habitatge. La candidatura socialista també vol treballar perquè els habitatges buits en mans de bancs i fons voltor es posin a disposició dels veïns que ho necessiten. Esquerra Republicana de Catalunya ha fet campanya aquest vespre al Bar Granada. Membres de la candidatura han argumentat que la formació és sinònim de confiança, amb experiència en la gestió pública municipal i, sobretot, garant de polítiques d'esquerres, com, per exemple, la cohesió social. L'objectiu principal és que hi hagi una cohesió efectiva, amb independència de l'ètnia, de la religió, de la raça, de la llengua, de qualsevol persona, i que entenem que des d'Esquerra, que Lloret és un poble, i com a tal tots els ciutadans hi formen part. Els eixos programàtics dels republicans se centren en tres aspectes: el social, el turístic i el mediambiental. Les propostes en l'àmbit esportiu han centrat la campanya d'avui de Lloret en Comú, que ha muntat una parada informativa entre la piscina i les futures pistes de pàdel. Apostem pel cobriment de les diferents pistes esportives dels barris, una racionalització dels equipaments esportius en la seva utilització i una racionalització de l'entrega d'ajuts a les entitats esportives. La formació critica que actualment dos clubs del municipi s'enduguin la major part de les ajudes econòmiques que atorga l'Ajuntament. Ciutadans afirma que s'implicarà per ajudar les famílies treballadores. En aquest sentit, la formació fa diferents propostes relacionades amb l'àmbit de l'educació. En Ciudadanos se ayuda a todas las familias trabajadoras. Habrán libros de texto gratuitos y el comedor escolar se bonificará en un 50% para todas las familias. Ciudadanos ajuda a familias lucratuare. Copi vorrà avea material escolar gratuït. Ximeniul escolar va fer bonificat 500 € per a tota la família. A més, la formació vol ampliar el casal d'estiu també els dies de juny i setembre en què no hi ha escola i avançar l'edat mínima dels nadons per entrar a les llars d'infants. Per no coincidir amb època electoral, aquest 2019 s'ha reservat la partida dels pressupostos participats per l'any que ve. La proposta d'Independents per Lloret és destinar part d'aquests 500.000 euros a impulsar un centre mediambiental al Turó d'en Buc i compensar així el fet que el barri aculli els mòduls del nou institut. Treure del calaix aquell projecte que es va entregar per part de l'Associació de Veïns per aquest Turó d'en Buc en contraprestació per utilitzar els terrenys de la plaça de la Caiguta per poder fer aquí a l'institut. Ja no compartim aquell lloc, però evidentment hi ha una prioritat que és l'institut. El projecte el va presentar l'Associació de Veïns del Rieral als pressupostos participats del 2018, tot i que no va ser la proposta més votada. Força Lloret ha fet campanya avui a Fanals, on ha parlat de turisme. Explica que el sector ha evolucionat fins al punt que el turista busca viure experiències autèntiques, deixant en segon lloc els serveis tradicionals de cada destinació. Que les experiències que es puguin viure a Lloret siguin compartides entre lloretencs i visitants. Aquestes experiències són tan maques com poden ser experiències al mar, experiències al bosc, l'experiència de la ciutat. Força Lloret proposa que el turista connecti amb la destinació, amb els veïns, però que ho faci de manera sostenible, gaudint de l'entorn i a través de la tecnologia, per diferenciar-se així d'altres destins. Som Alternativa ha fet campanya aquest matí a la plaça París, on ha parlat d'habitatges. Defensa la construcció de 115 pisos de protecció oficial destinats a veïns en situació de vulnerabilitat, com joves, famílies nombroses o monoparentals. Paulino Gracia apunta la necessitat de crear aquest parc d'habitatges. En los últimos 4 años que hemos estado en este ayuntamiento hemos visto de primera mano de la necesidad real de la vivienda. Segons Som Alternativa, els 115 pisos de protecció oficial tindrien un cost de prop de 5 milions d'euros. La candidatura també aposta per negociar amb els bancs a fi de recuperar habitatges expropiats. El PIAI vol canviar la imatge dels carrers i dels barris de Lloret. La formació ho faria amb una ordenança de neteja i preservació del municipi. Començant
pel nucli antic i llavors per les entrades del municipi. Això implicaria reordenar una mica l'estètica dels barris, dels carrers i dels comerços. En aquest sentit, la formació vol crear bonificacions per la rehabilitació de façanes. I el PIAI també proposa la idea de connectar culturalment tots els barris del municipi i reorientar la Festa Major de Sant Romà amb una festa intercultural de barris. Podem qualificar d'imprescindible restablir el cap de fanals i crear un servei de salut mental que ajudi especialment a combatre les depressions en els adolescents. D'aquesta manera, el partit assegura que reduirien les llistes d'espera. No pedimos la luna, lo que pedimos es restablecer el servicio del cap de fanals y poder tener un servicio de salud mental para los niños, adolescentes y adultos aquí en Lloret de Mar, porque no puede ser que las listas de esperas estén entre 3 y 6 meses. La formació ha explorat aquestes propostes en una parada informativa a la plaça Pere Torrent, en què han aprofitat per informar els veïns de la resta de propostes del seu programa.